a la gent a que continuen vinguent a la resta d'activitats que n hi ha programades. Per exemple, este diumenge hi ha programada una activitat eh, de neteja el Clot de Galvany, lamentablement, eh, té alguns punts en els que es troben gran quantitat de deixalles, eh, degut un poc a la mala consciència de la ciutadania, i el que volem a través d'esta campanya, que no només es realitza així en ells, sinó que es realitza en 20 poblacions més de tot el territori, eh, volem conscienciar a la gent de que els ecosistemes aquàtics no són uns punts en els que se tenen que deixar abandonar les deixalles i que tenen uns valors ambientals molt elevats i que, bueno, que hi ha uns punts adequats per a que la gent pugui tirar en que parts, els contenidors i que, que els paratges naturals n'hi ha que conservar-los.